aquí de nou. Avui us porto aquest llibre. Mireu, l'he assegut a la falda, perquè és un llibre de falda. Són d'aquests contes que a mi m'agrada compartir amb tots vosaltres quan esteu ben a prop o assegudets al meu costat o per aquí al voltant i que vosaltres veieu les il·lustracions. Són llibres que les il·lustracions són tan boniques, que mentre jo l'explico, vosaltres us perdeu dins de cada dibuix. Aquests dibuixos que ens ajuden a endinsar-nos en un món que no coneixem. Aquesta és la història d'avui. Es diu L'ós que estimava els llibres, de Dennis Husserl i Jim Lamarck. Bé, aquesta història comença quan hi havia una vegada un os que era molt jovenet, i un dia entremig d'unes bardisses va trobar un paper arrugat. L'os el va desarrugar i no sabia exactament què hi havia. Ell només, quan el va olorar, va veure que eren formigues, però que a diferència d'aquestes que ell olorava per terra, aquestes no li feien cap mena de pessigolles. S'estaven una darrere l'altra, ben arrenglerades, una sota l'altra. Ho va trobar molt misteriós, tan misteriós com aquella lluna. Bé, ell no sabia que era la lluna. Aquella llum que a vegades ocupava tot el cel i era grossa i rodona, i altres només era com un trosset de meló. Ell aprofitava aquestes llums de lluna plena per mirar-se una altra vegada aquell paper, que era tan misteriós com ella. Els mesos van anar passant, els anys van anar passant, i aquell os jove es va convertir en un os gran, un os que necessitava ampliar el seu territori. Així és que va començar a explorar, cada dia una mica més lluny del seu cau. Una tarda d'estiu, l'os va arribar amb una clariana del bosc, on hi havia una casa, i on sortia una olor deliciosa. L'os es va anar apropant a poc, però tot d'una es va aturar. Davant de la casa hi havia una dona, i, sabeu, els homes, pels ossos, fan olor d'escopeta. Així encara va anar més cautelós, aproximant-se poquet a poquet. I es va adonar que aquella dona tenia entre les mans unes capses que tancava, obria, deixava a terra, tornava a agafar. L'os va pensar que dins d'aquelles capses segur que hi havia guardat allò que feia tan bona olor. Així que quan ella va entrar dins la casa, ell va aprofitar per aproximar-se, en va tirar una per terra, i es va obrir. I l'únic que va veure era que hi havia paper com el seu, i tot de formigues que s'estaven quietes, com les que hi havia dins del seu paper. En aquell moment la dona va sortir, i l'os va sortir cames, ajudeu-se, cap al seu cap. Però l'endemà va tornar. Sentia molta curiositat per saber què passava amb aquestes capses. L'os es anava apropant a poc. La dona l'anava cridant: «Vine, os, vine». Així que os es va anar apropant, fins que un dia, pom, es va asseure just al costat d'ella. En aquell moment ella se'l va mirar i va sentir una mica d'esglai. Era tan gran. I va dir-se a si mateixa: «No t'espantis, continua fent el que estaves fent fins ara». I el que estava fent, ja us ho heu imaginat, era llegint, perquè aquelles capses només eren que llibres. Així que va començar a llegir la mateixa història que estava llegint. Va tornar a començar i amb veu molt pausada anava llegint. L'os no entenia ni un borrall del que ella deia, perquè els ossos i nosaltres els humans no parlem el mateix llenguatge. Però sabeu, hi havia vegades que se sentia petit, dolç, tendre, manyac. Hi havia altres vegades que els pèls se li erissaven perquè sentia por. Hi havia vegades que quan tornava cap al seu cau s'aturava i deia: «Oh, què és ella? Que m'està llegint? Que m'està parlant?» Però no, era el riu que cantava entremig de les pedres, o eren els arbres que explicaven històries moguts pel vent. I així un dia darrere l'altre, i un dia darrere l'altre. Un dia ella se'l va mirar directament als ulls i li va dir: «Ai, os, com m'agradaria que tu també sabessis i poguessis llegir». S'estava acabant ja, gairebé l'estiu, i un dia os es va presentar amb aquell paper que tenia guardat des que era jove i li va portar. Ell es va adonar
de que l'únic que volia Os és que agafés el paper, l'obrís i llegís. I això és el que va fer. I quan el va llegir era una carta que uns pares havien escrit amb una noia que es deia Lisa, i li deien com se l'imaginava, allà en el bosc, feliça, vivint aquell estiu, com tenien ganes d'abraçar-la i que li expliqués totes aquelles coses que estava vivint. Després, quan va acabar de llegir, ella va plegar a poc el paper i l'os se'l va endur amb molta cura agafadet entre la seva boca. La tardor s'acabava. Un dia, quan va arribar l'os, ella ja no hi era, però havia deixat una manta amb tots els seus llibres a sobre, i a sobre d'un d'ells hi havia un paper escrit amb una pedra que l'aguantava. Aquell paper deia: Os, són per tu, guarda'm-els fins l'estiu vinent, guarda'm-els molt bé. Os va agafar el paper i només va veure formigues, però va saber el que havia de fer. Així és que va començar a traslladar amb molta cura, amb la seva boca, cada dia un llibre, des de la clariana fins al seu cau. Un dia, un altre i un altre. Quan els va tenir tots a dins del cau, es va reurir a sobre d'ells i es va quedar dormit. I per primera vegada, des que era petit, per primera vegada, des que no era amb la seva mare, aquell llarg hivern no es va sentir sol. Ella estava al seu costat i li llegia. Conte acabat. I si us ha agradat, aixequem les mans en l'aire, que és la nostra manera de dir ens agrada, una manera que no fa soroll i que fa que les fades continuïn al nostre costat.